Ben segur que ja saps què és un text expositiu. Cada dia, a classe, més d'un professor explica un tema o part d'ell. També cada dia llegisses al teu llibre de text informació que has d'assolir. Doncs tots dos, l'explicació oral del professor i el tema escrit que llegisses del llibre són textos expositius. Com acabes de comprovar, un text expositiu informa objectivament sobre un tema, l'explica, però no de qualsevol manera. Les característiques d'aquest tipus de text són ordre, claredat i concisió. L'ordre es refereix a la manera de presentar les idees. En primer lloc, introduïm al lector en el tema mitjançant el títol i, normalment, el primer paràgraf, en què es presenta el tema, la importància que té, què es pretén explicar i les fonts documentals. A continuació, en el desenvolupament, seguim exposant informació en diferents paràgrafs segons una progressió temàtica derivada o lineal. El model tema derivat consisteix a començar des d'un tema que es va dividint en subtemes. El model lineal porta d'un tema a altre nou i així successivament. Tota la informació central es pot presentar segons esquemes de pregunta-resposta, problema-solució, causa-efecte, comparació i o seqüència. És importantíssim que usem els connectors adequats per a relacionar una idea amb la següent i facilitar-ne la comprensió al lector. La característica concisió entra ací en joc. Una vegada tenim expressada i exemplificada una idea, passem a una altra relacionada, però no tornem enrere, no expliquem en bucle, és dir, no incidim excessivament en la mateixa idea. També és important que fem ús de la claredat, l'altra característica, i de la precisió lèxica. Devem evitar paraules ambigües i oracions sintàcticament massa complexes. El llenguatge ha de ser objectiu, sense adornaments literaris. Ara bé, de quins recursos disposem per a presentar la informació d'aquesta manera? Ja hem parlat dels connectors. Respecte als verbs, usarem el temps present pel seu valor atemporal. I, principalment, la tercera persona del singular en oracions predominantment enunciatives, així com impersonals, perquè aporten objectivitat. S'usen proposicions subordinades de relatiu i aposicions que afegeixen informació secundària però necessària. Els exemples també són molt aclaridors. Altre recurs valuosíssim són les imatges. En un text escrit, ajuda molt a la comprensió i a alleugerir certa informació més densa l'ús de gràfiques, esquemes i o fotografies i dibuixos que complementen o il·lustren el contingut que s'exposa. Igualment, quan l'exposició és oral, devem evitar llegir constantment la informació de les diapositives. L'únic text que ha d'aparèixer a elles són certes paraules tècniques o bàsiques per a comprendre el tema. Les imatges complementaran allò que diem, en el millor cas, o il·lustraran mentre parlem. Explicarem esquemes o gràfiques de manera que rebem mirades interessants del públic en lloc de badalls. I així arribem a la conclusió, tercera i última part del nostre text, on s'ha de sintetitzar la informació primordial que volem que el lector recorde. Podríem dir que la introducció i conclusió són els dos extrems d'una corda que connecten mitjançant la informació que recorre el camí d'un a l'altre.